Molt bones i benvinguts al Baix Empordà Esports, l'espai de televisió Costa Brava, on cada setmana repassem el més destacat de l'actualitat esportiva de la comarca. Avui, com sempre, repassarem els resultats d'aquest cap de setmana de diferents equips i esports i també parlarem d'altres esdeveniments esportius que celebraran les pròximes setmanes, com per exemple de la Volcat Platja d'Aro. I de fet, per parlar-ne, comptarem al plató amb el seu director, que és l'Albert Balcells, que de fet ja el tenim aquí amb nosaltres. Albert, bon vespre. Bon vespre. Després d'aquí una estona, cap al final de la secció, en parlarem amb més detall, però ara ràpidament ens pots donar un titular de l'edició d'aquest 2024? El titular és que amb la Volcat Platja d'Aro comença la temporada internacional de BTT al sud d'Europa i, per tant, doncs, un plaer tornar a estar aquí. Doncs moltíssimes gràcies, Albert. Aquest és un breu titular de tot el que parlarem en uns minuts de la Volcat Platja d'Aro 2024 amb Albert Balcells, després de repassar els resultats esportius del cap de setmana. Així que ara sí, comencem amb futbol. Aquest diumenge es va viure una tarda sense gols a l'estadi Palamós-Costa Brava. El Palamós no va poder passar de l'empat davant el Rubí en un partit que va ser poc fluid i on al Degà li va faltar inspiració a la zona ofensiva. L'empat és bo perquè s'ha mantingut la porteria a zero, però impedeix a l'equip de Javi Salamero allunyar-se de la part baixa de la taula. Empat a zero entre el Palamós Club de Futbol i la Unió Esportiva Rubí en un duel directe per la part baixa de la taula. Els palamosins han sortit amb la intenció de dominar i tancar els visitants al seu camp. Els de Salamero han avisat amb dos xuts desviats d'Antequera i Marc Lloret. Els del Vallès han respost amb un llançament a les mans de Maruán. La primera gran ocasió de la tarda ha estat al minut 23, quan Maruán ha volat per desviar a corne un xut potent des de la dreta. La reacció palamosina ha vingut de les botes d'Antequera, que ha posat a prova els reflexos de Rafa. Una primera mitja hora on hi ha hagut totes les ocasions de la primera meitat. Els del Vallès ho han intentat amb contraatacs per les bandes, mentre que el Degà ha apostat sense èxit per atacs posicionals. Només començar la segona part, dues aturades de Maruán que ha demostrat estar en un gran moment de forma. Per part del Palamós, Rubén Acosta ha rematat massa creuat una centrada de Faja. La més clara dels palamosins ha arribat al minut 68. Nil ha posat a córrer Marc Lloret, que ha superat per potència la defensa, però ha creuat massa el xut. A partir dels 70, el Rubí s'ho ha començat a creure. Han fet una passa endavant i han gaudit de bones oportunitats, però cap d'elles ha trobat porteria. La més perillosa ha estat un contraatac de 3 contra 1, que entre Faja i Maruán han evitat el gol. Un empat a 0 que pel tècnic palamosí ha estat just pels dos equips. Realment crec que el punt és bo perquè el resultat és just, és a dir, crec que cap dels dos equips han fet mèrits per guanyar un partit de 3 punts, però per una altra banda doncs, considero que hem perdut una molt bona oportunitat per sumar de 3 en 3. No? Crec que s'ha defensat molt bé, però per una altra banda doncs, ens ha mancat una mica de qualitat, de talent, de precisió en els últims metres per intentar tenir ocasions de gol amb nitidesa. Pel Rubí, un punt que el manté per darrere el Palamós a la classificació, però satisfets per mantenir la porteria 0 i pel treball de tot l'equip. Veient la dinàmica amb la que nosaltres ens trobem ara mateix, segon partit fora de casa, per segona vegada consecutiva a la Lliga, deixar la porteria a zero, que era l'objectiu del partit, amb 3 o 4 jugadors que són pràcticament titulars o que han vingut sent titulars a la primera volta i no els tenim, diu molt de la plantilla, no? Que està molt ficada, està treballant molt bé. La resta de resultats de la jornada fan que el Palamós se situï 13è, tancant la zona de descens. La setmana vinent, l'equip de Salamero torna a tenir un duel directe al camp del Sant Boià. Qui també ha empatat aquest cap de setmana és el Begú, que van rebre a l'Argentona. El resultat va ser 1-1. Guillem Conesa, de l'Argentona, va ser el primer en perforar la porteria rival al minut 37 i al 47 Miqui San Juan va posar l'empat a l'electrònic. El punt que sumen els begurencs els manté en la 14a posició de Primera Catalana, ara amb 16 punts. El pròxim cap de setmana visitaran el Tossa. I a tot això, ara que parlem del Begú, aquest dijous 1 de febrer a les 6 de la tarda al Cinema Casino de Begú es realitzarà una xerrada informativa sobre l'aturada cardíaca en l'esport dirigida a totes les persones interessades en conèixer les tècniques de reanimació cardiopulmonar i també de l'ús del desfibrilador. A més, s'explicaran les formacions específiques que s'ofereixen sobre aquest tema i es resoldran tots els dubtes que les persones assistents puguin tenir o els puguin anar sorgint. La xerrada anirà a càrrec de l'equip de voluntaris de Protecció Civil del municipi, que en són organitzadors, juntament amb l'àrea d'esports de l'Ajuntament. Tindrà una durada d'uns 30 minuts i és totalment gratuïta.
I ara anem a repassar com han acabat la segona volta els equips del Baix Empordà que competeixen a segona catalana de futbol, que ja us avancem que, excepte el Palafrugell, la resta tots han sumat 3 punts. Aquest cap de setmana s'ha jugat la 17a jornada de segona catalana i dels 5 equips baixempordanesos que hi competeixen, 4 han acabat amb victòria als seus partits i un amb derrota. La Unió Esportiva Calonja va aconseguir una bona victòria i, a més, deixar la porteria de Joan Bayona a 0 en el duel que van jugar dissabte a 4:45 de la tarda a casa. El resultat concretament va ser de 3-0, amb els gols a la primera part del partit d'Izan Vega al minut 7 i de Xavier Gavassa al 25 i a la segona part de Xavi Camacho, que al minut 65 va sentenciar el duel. L'Atlètic bisbalenc va viure una d'aquelles victòries que fan patir tant, però que a la vegada fan esclatar d'emoció a tot l'equip i a tots els aficionats, i més jugant a casa. I és que el marcador es va mantenir intacte durant tot el partit, però gairebé al minut 91 Jordi Brases va fer el 0-1 amb aquest gol, donant la victòria als bisbalencs davant la visita del Tordera. El Futbol Club Bellcaire també està d'enhorabona. Després de 4 derrotes consecutives, aquest cap de setmana ha arribat la victòria 1-2 al camp de la Marca de l'Am. La primera meitat es va saldar sense gols i a la represa van arribar les 3 dianes. Per part del Bellcaire, els golejadors van ser Mohamed Afkir i Roger Puig i el gol dels locals el va marcar Alberto Jiménez. Malgrat la celebrada victòria, una jornada més, el conjunt es queixa a través de les xarxes socials de la decisió arbitral que els va deixar amb un jugador menys al minut 40. El Palafrugell va perdre 3-1 al camp del Fornells. A la primera meitat, els locals es van avançar al marcador amb 2 dianes d'Aitor Rodríguez i Pol Badenes als minuts 15 i 34. El Palafrugell va retallar distàncies amb un gol obra d'Arnau Ruiz al minut 51 i la segona part va començar de la millor manera possible. L'equip va avançar línies i dominar durant una bona estona, però el desgast físic i el no materialitzar les jugades els va acabar condemnant. Els contrincants ho van saber gestionar i van acabar marcant el 3-1 final. Va ser Aitor Rodríguez qui de nou va tornar a perforar la porteria visitant al minut 79. Per últim, però no menys important, aquest diumenge a la tarda el Torroella va aconseguir una nova victòria, allargant així la molt bona ratxa que porten. En aquesta ocasió van guanyar 3-1 al Calaguido. Cal dir que a l'inici del partit se'ls va posar en contra, ja que els visitants van ser els que van obrir la llauna amb gol de Samuel Pérez, però els torroellencs van saber aguantar la pressió de tenir el marcador en contra i van capgirar la truita amb un gol de Robert Alonso i 2 de Jan Valdé, que una setmana més continua sent gran protagonista de l'equip. Aquests duels han servit per tancar la primera volta de la competició i la classificació just a l'equador de la temporada queda d'aquesta manera. A la part alta de la taula s'hi situa el Torroella, que és tercer, empatat amb 34 punts amb el Fornells, i el Calonja el segueix de prop a la quarta posició amb 32 punts. El Palafrugell se situa a la part mitjana de la taula amb 27 punts. La derrota d'aquest cap de setmana els ha fet baixar a la novena posició. I el Bisbalenc i el Bellcaire continuen estant a la part baixa, però les victòries d'aquesta jornada els han permès escalar posicions a tots dos conjunts. El bisbalenc ja respira una mica més tranquil a la 14a plaça amb 15 punts i el Bellcaire ha sortit de l'última posició i ara és 16è. La setmana vinent començaran la segona volta amb els següents duels. El Calonja i el bisbalenc es veuran les cares al municipal de Calonja, el Torroella rebrà a casa l'Empúria Brava Castelló, el Palafrugell visitarà el Joventus Lloret i el Bellcaire el Porqueres. I en bàsquet, aquest cap de setmana el Sol Gironès ha guanyat per la mínima. Els bisbalencs s'han imposat 77-76 a l'Espanyol en un partit on els blancs i blaus van tenir un tir per endur-se la victòria. La pressió del pavelló vell ha estat clau una vegada més perquè la victòria es quedés a casa. L'equip de Carles Rofes és líder a la Lliga EVA amb 15 victòries i una derrota. Victòria molt treballada del Sol Gironès Bisbal Bàsquet davant l'Espanyol. Els de Carles Rofes han guanyat 77-76 en un enfrontament molt igualat des de l'inici. Els dos equips han sabut defensar bé el rival i cap dels dos conjunts ha tingut situacions fàcils de tir. Al segon període, l'Espanyol ha començat millor i han obert un forat de 6 punts. Els baixempordanesos han reaccionat igualant el partit i han marxat al descans amb un 39-38 favorable. El tercer quart ha començat amb un bon encert exterior. El Bisbal Bàsquet i l'Espanyol s'han mostrat contundents des de la línia de 3. Els bisbalencs han aconseguit mantenir 4 punts d'avantatge, però els visitants han frenat el potencial ofensiu local amb bones defenses. L'últim parcial, els de Carles Rofes, l'han començat amb 5 punts de diferència.
Tres triples consecutius de Guillem Planes han deixat molt tocat a un espanyol que sobrevivia gràcies als tirs lliures. A falta de 4 minuts pel final, el marcador era de 70-62. Els visitants, però, s'han posat a un punt quan faltaven 2 minuts. Una esmaixada de la Lamine Diva semblava tancar el partit, però un triple de Gerard Gomila ha donat una última esperança als barcelonins. El mateix Gerard ha tingut l'opció de guanyar el partit amb un triple sobre la botzina. Un triomf que s'ha quedat al pavelló vell de la Bisbal i que demostra que per ser líders hauran de suar cada jornada. Contentíssim. Nosaltres, amb l'objectiu que tenim, sabem que anirà d'una victòria. Per tant, cada victòria que aconseguim és or. I a més, la d'avui, que ha costat molt, perquè davant hem tingut un gran rival que ha jugat molt bé, ens ha posat les coses molt difícils. Fins i tot un moment que estàvem 8 a dalt, a falta de poc, ells han seguit lluitant i ha anat d'un tir al final. L'Espanyol ha tingut el líder contra les cordes. El seu partit els ha merescut l'aplaudiment de tota l'afició local i marxen de la Bisbal d'Empordà amb bones sensacions per afrontar la segona volta. La primera volta ha estat impecable, anàvem quarts fins avui, depèn del resultat que seguim quarts o cinquens, i a partir d'ara seguir, setmana que ve contra baix, mirar a curt termini i intentar salvar-nos el més aviat possible matemàticament per ja anirà doncs, cap a la zona més de mitja taula alta. Aquesta és la 15a victòria del Bisbal Bàsquet a Lliga EVA i es mantenen com a líders en solitari. El Mollet, el segon classificat, només ha perdut un partit més que els de Carles Rofes, cosa que demostra que els bisbalencs no tenen marge d'error. La pròxima setmana visitaran el filial del Joventut de Badalona. I en hoquei patins, aquest cap de setmana el corredor Mató Palafrugell ha visitat la pista d'un espanyol que venia de guanyar el Taradell i que a més va canviar d'entrenador la setmana passada. D'aquesta pista, que ja de per si és molt complicada, només s'han pogut endur un punt. Igual que el partit de la primera volta, Palafrugell i Espanyol han tornat a empatar, en aquest cas, però 3-3. Dels tres gols dels blanquinegres, un el va fer Álvaro Osorio i els dos restants els va marcar Gerard Pujol de falta directa. Els de Linares són tercers a la classificació amb 22 punts i aquesta setmana rebran la visita del Taradell, qui els segueix de prop a la taula amb un punt menys. I en esports aquàtics us ho explicàvem la setmana passada que, com ja és tradició, el Club Aquàtic Xaloc començaria l'any amb la travessia No a la Fred, una prova que ja s'ha consolidat a Sant Feliu de Guíxols amb participants de la ciutat, però també amb vinguts de fora. En aquesta prova, que s'ha celebrat aquest diumenge, el club aspirava a superar les 160 inscripcions de l'any passat i, tal com ens explica el nostre company Joan Parareda, han aconseguit el seu objectiu. Una activitat esportiva molt consolidada a Sant Feliu de Guíxols és la travessia No a la Fred, organitzada pel Club Aquàtic Xaloc. Com cada any, més d'un centenar de participants s'han trobat a la platja Ganxona per fer la distància de 1.900 metres, que s'amplia a 2.600 si les condicions meteorològiques són bones. Entre els participants, gent que repeteix cada any i altres que és la primera vegada que hi participen. Tots ells coincideixen que els primers moments a l'aigua són de fred, però que a mesura que avança la prova, el cos s'adequa a la temperatura. Al final, xocolata calenta per tothom, per tancar la primera travessia a Sant Feliu de Guíxols aquest 2024, un any especial pel Club Aquàtic Xaloc, que celebra el seu 30è aniversari. En total han estat prop de 180 nedadors i nedadores els que han decidit participar en la travessia No a la Fred 2024, una prova no competitiva que arriba a la seva 13a edició i que s'ha convertit en una de les fixes del mes de gener a Sant Feliu de Guíxols. El seu atractiu principal és nedar pel freu. Freu pràcticament és obligatori perquè és una zona maquíssima, el fons és espectacular, hi ha molt de peix, hi ha molta roca, la gent li agrada passar per allà perquè és molt maco, no? I a més amb aquestes aigües clares que hi ha en aquest moment, doncs gaudeixes del fons marí. Des de les 10 del matí ja s'han vist els primers nedadors al passeig Rius i Calvet, molts d'ells amb neoprè, però d'altres que han entrat a l'aigua només amb banyador. Entre els participants, gent que ja hi ha participat edicions anteriors i altres que ho han fet per primera vegada. A diferència d'anys anteriors, aquest 2024 ha presentat unes condicions meteorològiques idíl·liques, un mar amb poques onades i una temperatura agradable a l'exterior. Això sí, els primers minuts dins l'aigua sempre són els més difícils. Notes el fred els primers minuts? Sí. Segur. Després ja t'habituas, però... Sí, trigues una estona a habituar-te. Al principi costa i després a poc et vas habituant. Sí, normalment, tradicionalment ha sigut una cursa de molt de fred, de molt de mala mar i tal, però avui, en veritat, que el dia és excepcional. Vamos. I doneu molt bon rotllo. Jo repeteixo perquè l'any passat les travesses que no són competitives són les millors, perquè venim a passar-nos-ho bé i ens cuideu molt bé des d'aquí.
Un dels participants d'aquest any ha estat en Miquel Sunyer. Ell ha fet grans travessies com l'Estret de Gibraltar i el Canal de la Mànega i considera que proves no competitives com la No a la Fred són un gran atractiu per fer natació en aigües obertes al mes de gener. He vingut alguna vegada per fa molt temps i ara em feia ganes de tornar a venir perquè, bueno, feia molts anys que no venia i és una bona oportunitat per anar al mar a l'hivern. M'he retirat ja de reptes i tot, però sí que és veritat que, bueno, és com per reconnectar una mica, doncs, amb la natació aquesta més extrema de nedar sense neoprè, amb aigua freda. La Costa Brava, doncs, forma part del meu ADN i és on m'he format com a nedador d'aigües obertes. Sant Feliu sempre comença l'any amb esdeveniments esportius consolidats al calendari. Vam començar amb la Ganxo Trail, ara, bueno, doncs avui tenim aquesta fantàstica travessia, que ja és una travessia que s'ha anclat en el calendari també, i sí, les entitats de Sant Feliu estan a tope organitzant moltes coses i nosaltres estem encantats de tenir aquest teixit associatiu que vulgui, doncs, fer que l'esport es vegi a la nostra ciutat. Una travessia que sempre compta amb grans xifres de participació i que dona el tret de sortir de les activitats anuals del Club Aquàtic Xaloc. Que, per cert, aquest any el Club Aquàtic Xaloc està de celebració. Fan 30 anys i el 3 de març ho celebraran amb un dinar. Ho ha explicat als micròfons de Televisió Costa Brava el seu president Josep Maria Esteve. Aquest any ja portem 30 anys del Xaloc i el dia 3 de març donarem, doncs, l'oportunitat de tots els nedadors que hagin vingut a formar part del club puguin venir aquest dia, que farem un dinar i una miqueta de festa. Sí, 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 és un any que marca una sèrie de fites, no? I els 30 anys, doncs, els volem celebrar aquesta vegada. I continuem parlant de curses en aigües obertes, però en aquest cas de dues proves que tindran lloc a principis d'estiu. Estem parlant de la Copa Marathon i Dreams, que aquest 2024 tornarà a disputar una prova a Begú i una altra a Sant Feliu de Guíxols. Les inscripcions ja estan obertes. Aquest any 2024, l'etapa begurenca de la Copa Marathon i Dreams, que serà el 8 de juny, serà la tercera del circuit i la seguiran les de Sant Feliu de Guíxols el 29 de juny, la de Cadaqués el 21 de setembre i la d'Eivissa el 12 d'octubre. A Begú, les persones participants gaudiran d'una travessa de gran bellesa en un entorn natural definit pels penya-segats i les cales d'aigua cristal·lina. Els nedadors i nedadores poden escollir entre quatre proves, una de 7 quilòmetres que va d'Aigua Blava a Sarriera, la de 3 quilòmetres i mig de Satuna a Sarriera i la d'un quilòmetre i mig de la platja de Pals a Sarriera. Per tant, Sarriera serà l'arribada de cada una de les tres proves i també serà on es disputi la prova pels més petits de casa, la prova Kids, amb distàncies de 50, 100, 200 i 400 metres. Pel que fa a la prova de Sant Feliu de Guíxols, que, com hem dit, tindrà lloc el 29 de juny, tornarà a travessar el Freu, un pas de no més de 5 metres d'amplada i 10 metres d'alçada. Les distàncies en aquesta ciutat seran de 12 quilòmetres, 6 i 1,5 quilòmetres i també tindrà lloc la prova Kids. Per tant, a la Marathon i Dreams un any més hi tindran cabuda diferents tipus de participants, tant els que estan començant en aigües obertes fins a les persones més experimentades. Per participar en aquesta 13a edició, cal formalitzar la inscripció a través del web, on també es pot consultar tota la informació sobre les modalitats i proves del municipi. I passem ara de curses dins l'aigua a fora de l'aigua. I en concret volem parlar d'una cursa solidària que tindrà lloc aquest dissabte 4 de gener, que és la Run for Cancer de l'Oncolliga. Palafrugell i Torroella de Montgrí acolliran dues de les 13 curses que es faran en simultani. Palafrugell i Torroella de Montgrí seran el pròxim 4 de febrer dues de les 13 seus de la desena cursa solidària Run for Cancer, que la Fundació Oncolliga Girona organitza amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer. Aiguaviva, Flaçà, Maçanet de la Selva, Navata, Olot, Planoles, Porqueres, Riudellots de la Selva, Salt i Tossa de Mar són les altres poblacions que s'han sumat a la iniciativa gràcies a la implicació dels voluntaris de les delegacions locals d'Oncolliga, dels respectius ajuntaments i d'altres entitats col·laboradores. La Run for Cancer està oberta a tothom i es pot fer corrent o caminant. A la majoria de les poblacions, els participants poden triar entre dos recorreguts, un de 5 quilòmetres i un altre de 10.
En el cas de Palafrugell sí que serà així. La sortida serà a les 9 des de davant de l'esclat de la Fanga i hi haurà dos recorreguts, un de 10 quilòmetres i un de 5. En canvi, a Torroella de Montgrí la sortida serà a les 10 des del pavelló 9 i en aquest cas hi haurà dos recorreguts de 7 i de 10 quilòmetres pel Parc Natural del Montgrí. Les inscripcions ja estan obertes online al web d'Oncolliga Girona i tots els que s'hagin inscrit abans del 29 de gener rebran com a obsequi uns guants tècnics per sortir a córrer o a caminar. També hi haurà l'opció d'inscriure's el mateix dia abans de la cursa. Per inscriure's cal fer un donatiu de 10 euros a l'Oncolliga. I aquest cap de setmana, a més de la Run for Cancer, com us explicàvem a l'inici de la secció, també tindrà lloc la Volcat Platja d'Aro i per aquest motiu ens acompanya el seu director, Albert Vancells. Benvingut al plató de televisió Costa Brava. Hola, bona nit. Queden molt pocs dies, no sé si ja es respira ambient ciclista per aquí, per Platja d'Aro. Doncs sí, i així ens ho constaten també alguns dels restauradors de la zona, doncs que durant aquests dies ja ha vingut força gent a entrenar, a reconèixer els recorreguts, i bé, hi ha molta il·lusió i amb moltes ganes de començar ja no només aquesta prova, sinó el que dona inici a tota la temporada internacional de BTT. Aquest any hi ha novetats, com que es surt i s'arriba de Castell d'Aro, que això encara no havia passat. Doncs sí, en aquesta tercera edició doncs, sortirem i arribarem a una altra part del municipi, mantenint l'essència de les etapes, però d'alguna manera doncs, donar a conèixer altres poblacions que integren doncs, tot el que és aquest municipi. No? I per tant, doncs, contents d'estar amb aquesta edició, amb la sortida i l'arribada i tot el centre neuràlgic de lo que és aquesta Volcat Platja d'Aro des de Castell d'Aro. Em comentaves que hi ha molta gent que ha vingut a veure els recorreguts, com sempre són dos recorreguts, dues etapes, que per on passen i quines, com són cada una d'aquestes dues etapes? Doncs bé, les etapes diríem que mantenen l'essència que hem fet fins ara i per tant doncs, la primera etapa, que és el dissabte, és un recorregut d'uns 40 quilòmetres i uns 1.200 metres de desnivell i que transcorre bàsicament per lo que són les pistes forestals, corriols, diem-ne de la zona de les Gavarres i per tant doncs, una zona ja molt coneguda realment per tots aquests esportistes i que gaudeixen moltíssim i per això repeteixen una edició rere l'altra. No? I la segona etapa és una etapa també d'uns 40 quilòmetres, d'uns 1.000 metres de desnivell positiu i per tant doncs, és una etapa que potser no és tan dura com la primera, sinó que busca ja doncs, més aquest actual flow que en diuen, que és disfrutar d'aquests doncs, corriols, aquestes trialeres i d'aquest entorn magnífic que teniu aquí. No? Per tant, el dissabte és més dur i el diumenge ja és per acabar el cap de setmana, no? Una mica més tranquil. Sí, una mica amb aquest plantejament, no? Doncs dels que venen a competir i per tant doncs, l'exigència del ritme és molt dura, del ritme que posen els millors corredors i dels altres doncs, assolir aquest repte, no? De sumar doncs, dues etapes, que la primera potser és una mica més fluixeta, perdó, la segona és una mica més fluixeta, però ja portes la suma de la primera etapa, no? I per tant doncs, aquest repte personal que també hi ha per molts, doncs també suma aquestes dificultats de tot aquest entorn tan, diguem-ne, físicament exigent. Perquè, com deies, hi pot participar qui vulgui, o sigui, des de que els que venen a sumar punts, com pot ser un cap de setmana també per gaudir del ciclisme, de l'entorn, amb família, amb la colla, amb qui sigui, no? Així és, no? Aquesta és potser una de les grans particularitats que té aquest esport, no? Que pots estar competint doncs, amb el Sam Gaze, que és diverses vegades campió del món, corredor de Nova Zelanda, o la campiona d'Estats Units, la corredora Blunk, que són grans mites d'aquest esport, però a la vegada hi ha la possibilitat de poder participar en el format Open Amateur i d'alguna manera doncs, fer el mateix recorregut i, per tant, la mateixa línia de sortida i d'arribada i aquesta convivència entre els esportistes d'èlit amb els esportistes més populars és el que fa també molt gran aquest esport. Clar, precisament, no sé si us ho comenten, el fet de que estan competint, entre cometes, amb gent que segurament siguin els seus ídols, la gent a qui segueixen, no? Allò de, uau, estic fent el mateix recorregut que tu i estic coincidint amb tu, no? Exacte, no? I a més, doncs, bé, el fet de poder veure alguns d'aquests participants, que alguns els veurem als Jocs Olímpics aquest estiu, no? I per tant, doncs, aquests punts del rànquing mundial, i bé, i és que a més, doncs, amb aquesta convivència que hi ha, no? El moment de l'escalfament, de l'avituallament, per tant, que hi ha molts moments que pots compartir amb el que són les figures del teu esport, i per tant, doncs, això també fa molt atractiu el fet de poder participar en aquest tipus de proves. Ja has comentat alguns països de gent que ve de fora. Quanta gent participarà? No sé si ja s'han tancat inscripcions i de quants països, perquè em consta que uns quants, eh? Sí, les inscripcions ja estan tancades, malauradament, doncs perquè hem arribat al màxim dels 600 participants. També volem fer una prova qualitativa, també volem doncs, mantenir aquest equilibri amb el medi natural i aquesta participació, i per tant doncs, ens sembla que la xifra de 600 és una xifra ja important.
I bé, doncs tenim uns 300 corredors que són els que destinem a l'apartat de competició i uns 300 participants que són de les categories Open. I al voltant d'uns 20 països de tots els continents, pràcticament, que venen ja d'alguna manera no només a participar a aquesta prova, sinó ja també a quedar-se molts dies amb un format d'estatge i, per tant, aprofitar tota la Costa Brava per entrenar i disfrutar d'aquests paratges que teniu per aquí, no? Has dit inscripcions ja acabades, tancades. Costa molt omplir aquestes inscripcions o és allò que la gent ja ho té apuntat al calendari i a la que surten ja volen? Bé, la veritat és que estem a la tercera edició i, per tant, doncs, cada any hem de tancar una mica abans i bé, doncs estem molt contents que la gent ens doni aquesta resposta i aquest boca orella, no?, que fa que any rere any doncs, siguem més participants tant en l'àmbit competitiu com a l'Open i no descuidar la part també de la Volcat Kids. A part d'aquests doncs, 600 participants tenim unes altres 100 places per tots els escolars del municipi i dels municipis del voltant, que d'alguna manera o altra també poden veure el que són aquestes figures mundials de BTT, però a la vegada amb ells també tenen la seva prova adaptada per disfrutar i fomentar també doncs, la pràctica esportiva de ben joves. Això et volia preguntar, també hi tenen cabuda els nens. Ells, quin serà el seu recorregut? Entenc que un recorregut petitó, però on serà i com serà? Bé, el seu recorregut està adaptat i també doncs, surten i arriben al mateix arc de sortida que els corredors professionals i hem fet un petit recorregut a l'entorn doncs, de Castell d'Aro, que depèn doncs, de les diferents edats faran més voltes o menys voltes i per tant d'alguna doncs, manera també podran compartir aquesta volcat amb els seus ídols o esperem que d'alguna manera puguin seguir els seus passos tant en l'àmbit esportiu com en l'àmbit de poder-se desplaçar i moure's en bicicleta i també doncs, començar a fomentar aquesta mobilitat més sostenible. No? Comentàvem tercera edició i ja és una prova més que consolidada aquí a Castellplatja d'Aro i S'Agaró. Doncs sí, la veritat és que és una prova que ja té una llarga tradició, recordem que també hi ha la Volcat Igualada, doncs que és una prova que es va iniciar el 2004 i aquest any ho hem plantejat com en dues etapes, no? Doncs la primera que té lloc aquí a Platja d'Aro i doncs és aquest mes de febrer i la prova d'Igualada que és el mes de març i per tant doncs sumem les dues proves i per tant també hi ha una classificació amb els temps de les dues etapes que es fan a Platja d'Aro i les dues etapes que es faran a Igualada i per tant doncs això també ha ajudat d'alguna manera a accelerar aquest procés perquè amb tres edicions doncs ja és una de les proves que molts esportistes es marquen al calendari. I fa un moment també em deies que això que el que dèiem al principi, que ja hi ha molta gent per aquí, per tant entenc que també pel municipi, suposo que des de l'Ajuntament us fan saber l'impacte que té a nivell de ciutat, a nivell de restauració, d'hotels, que venen moltíssima gent, a part no només venen els ciclistes, entenc que molts venen amb els seus equips, amb les seves famílies, per tant no només són aquests 600 participants, no? Sinó que pràcticament potser doblen o tripliquen la xifra de gent que ve aquí a Platja d'Aro, no? Sí, doncs com bé dius, no? A part doncs, porten els seus assistents, familiars, i per tant s'ha convertit en venir a passar uns quants dies doncs, a el que és a la Costa Brava, no? I això també és una de les coses que valoren tant els corredors com els acompanyants. L'oferta hotelera, de restauració, de botigues, i per tant doncs, es converteix en alguna cosa més que no venir només a fer una cursa o un repte, sinó que és passar un cap de setmana. No? I bé, la veritat és que entre l'Ajuntament i l'organització doncs, acabem fent una valoració i el retorn doncs, sempre és molt significatiu perquè és un tipus d'esportista, un tipus de turista que doncs, realment doncs, deixa un impacte econòmic important. Ja per últim no podem convidar a ningú a que s'apunti perquè ja estan exaurits, però sí que podem convidar la gent a que vingui a veure la prova des de fora, que també deu ser xulo de veure, no? Això mateix, no? I sobretot doncs, a la zona de la sortida i l'arribada, que és on quan pots veure com escalfen, doncs, com surten, com arriben, les entregues de premis, i per tant doncs, una manera de viure aquest ambient, que si no és participant-hi, doncs, almenys formant-hi part, venint a gaudir d'un espectacle molt rellevant a nivell de lo que és l'àmbit del medi natural. Doncs moltíssimes gràcies, Albert Balcells, per acompanyar-nos. Us vindrem a seguir així el dilluns, els hi podem explicar també als nostres espectadors com ha anat la prova, quins han estat els guanyadors i tot com ha funcionat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per cert, t'agrada el tennis femení? M'agraden gairebé tots els esports. Doncs mira, ara anem a veure la presentació que s'ha fet avui a la Bisbal de la 8a edició del Torneig Internacional de Tennis Femení, que t'has de fer un lloc a l'agenda que serà de l'1 al 7 d'abril. Així que anem a veure que la nostra companya Nerea Cabello ens en dona tots els detalls. El Club Esportiu de Tennis La Bisbal torna a acollir un any més el seu torneig internacional de tennis femení. Serà la 8a edició del torneig que manté la categoria 8A Tour 125 que va estrenar l'any passat i que va ser tot un èxit. En aquesta edició també jugaran paral·lelament les competicions individuals i de dobles. La principal novetat d'enguany, però, és el canvi de dates. El torneig es farà entre l'1 i el 7 d'abril a les instal·lacions del club. Amb aquest canvi, el torneig espera poder rebre encara més tennistes del top 100.
L'any passat, aquesta primera edició del Vuita, vam estar a la segona setmana de Roland Garros, que vam veure que no és una setmana, diem que és una setmana complicada, perquè s'està acabant el circuit de terra, les jugadores estan molt cansades precisament perquè tots aquests torrenjos de terra batuda que són molt físics. La sala de plens de l'Ajuntament de la Bisbal està a l'espai per presentar oficialment el torneig amb bona part de l'equip de govern, personalitats representatives de la directiva del torneig, del Club Esportiu de Tenis La Bisbal i l'empresa patrocinadora, Sol Gironès. Xavier Ponsatí, director del Club de Tenis La Bisbal, ha fet un agraïment al consistori per la seva col·laboració, alhora que ha destacat que és el primer cop que la competició es presenta al municipi. I que tornarem a repetir, doncs, tenir a La Bisbal un torneig de primera categoria mundial i, a més, jo podria dir que és l'únic torneig d'aquest nivell que l'organitza un club esportiu, un club de tenis. Vull agrair personalment i en nom de tota la comissió organitzadora, sobretot a l'Ajuntament, que avui hagin pogut fer aquest acte aquí. De fet, és la primera vegada en 8 anys que fem la presentació del torneig a casa nostra, a la nostra ciutat. Al seu torn, l'alcalde Òscar Aparicio, a més de posar en valor la bona col·laboració entre el consistori bisbalenc i el club esportiu, ha explicat que enguany acollirà una mostra de ceràmica de la Bisbal per tal de trobar sinergies i aprofitar l'impacte de la competició. Aquest any jo crec que anem un pas més enllà, no només amb aquesta presentació aquí a l'Ajuntament, sinó amb la col·laboració que hem aconseguit tenir com a Ajuntament amb diferents temes, amb el torneig, no? Amb diferents aportacions. Hi haurà un estant amb peces de ceràmica perquè, doncs, amb tota l'afluència de gent que hi vagi, doncs, conegui una miqueta més la ciutat. Doncs bé, fem col·laboracions d'aquest estil per fer una miqueta, doncs, això, buscar aquelles sinergies, aprofitar, doncs, el gran impacte que té aquest torneig femení a la nostra ciutat. El torneig de la Bisbal es jugarà en les dues pistes principals del Club Esportiu de Tenis. Tothom que vulgui assistir al torneig ho podrà fer de forma gratuïta i podrà veure els partits des de les grades habilitades que es col·locaran davant de les pistes. Doncs ja ho sabeu, la setmana de l'1 al 7 d'abril teniu una cita molt destacada a la Bisbal i aquest cap de setmana a Platja d'Aro amb la Volcat. I ara sí, amb això arribem al final del Baix Empordà Esports. Com sempre, els deixem ara amb un resum de les millors imatges que ens ha deixat aquest cap de setmana. Fins la propera. But this is true romance. I'm in pain for the rain to fall. Wash me down so I'm reborn. Open heavens, let it pour. You better love me again. You better love me again. You better love me again. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.